Hola, què tal? Com anem? Avui entrem al Territori Z amb companyia. Sabeu que el diumenge va ser el Dia Internacional contra la LGTB-fòbia, us ho vam explicar, i avui en volem acabar de parlar. Per això ens acompanya i conversarem àmpliament amb el Sam Costa, que és un noi trans. Què tal, Sam? Com estem? Bona tarda. Hola, bona tarda. D'entrada, per començar a parlar del tema, Sam, què és una persona trans? Una persona trans és aquella persona que no se sent còmoda amb el gènere que se li va imposar al néixer, ja que quan naixem el doctor agafa el bebè, mira entre les cames que té i diu, vale, és nen o nena, i això queda escrit en un paper i ja és per tota la vida, suposadament. Llavors, la persona trans és la que no se sent còmoda amb aquest gènere que se li ha imposat quan va néixer. La diferència entre una persona transexual i una transgènere és bàsicament que la persona transexual és aquella que modifica el seu cos i transiciona a nivell físic, ja sigui amb hormones o amb operacions o amb les dues. En canvi, la persona transgènere també és una persona trans, que és a dir, que no se sent còmoda amb el gènere que se li van posar, però decideix per al moment o per sempre, depèn de qui, no modificar el seu cos. Tot i així també transiciona, perquè trenca amb el gènere que se li va imposar. I llavors fem servir el terme trans, que en teoria hauria de referir-se tant a persones transsexuals com persones transgènere. El que passa és que s'assumeix molt sovint que quan parlem de persones trans estem parlant de persones que han canviat el seu cos i que, bueno, això. Sí. I llavors tenim el recurs d'afegir l'asterisc quan escrivim trans per referir-nos a aquesta diversitat dins de el que no hauria de ser només la transsexualitat. Hi ha moltes formes de viure la transició. De fet, cada persona ho viu de forma única i decideix prendre uns passos o uns altres. Canvi de pronoms, canvi de nom, canvi físic, hi ha diferents possibilitats. I cada persona trans pren les decisions diferents. Llavors, això de l'asterisc genera una mica de polèmica perquè segons qui no estaria d'acord amb que algunes realitats es reduïssin a un asterisc, no? Però, bueno, és un debat que s'ha de tenir. Per tant, perquè quedi clar, una persona trans no té per què operar-se. Una persona pot, diguéssim, que se li assigni un gènere en néixer, que aquesta persona se senti en un altre gènere i que no superi en cap cas, igualment sigui una persona trans. Exacte. No cal canviar el teu cos per ser trans. I, de fet, hi ha gent que no canvia el seu cos i inclús que no canvia ni el seu nom. Hi ha gent que parla que les persones trans estan en un cos equivocat. Què els hem de respondre? Que el que està equivocat és la mirada externa i la concepció que tenim del gènere, no el cos. És a dir, ningú neix en un cos equivocat. El que està equivocat és tot el que s'ha construït al voltant del gènere, al voltant del cos, la normativitat, com hauria de ser un cos perquè fos desitjable, acceptable. Tot això és el que està equivocat. Aquesta norma que no ens deixa sortir d'uns límits, no? És a dir, tu has de ser un home i has de ser masculí i has de ser heterosexual i has de tenir penis i testosterona i tal. Tot això és una norma, no?, que fa que si tu surts d'aquí ja la concepció general és que està equivocat el cos i jo personalment opino que ningú neix home ni dona, sinó que et fas home o dona i això existim les persones trans perquè no hem pogut sentir-nos còmodes dins d'aquest marc tan estret i no hem nascut en el cos equivocat. I per acabar de deixar les coses clares, ser trans tampoc en cap cas va lligat amb l'orientació sexual. No. De fet, molta gent es sorprèn. Jo quan vaig transicionar, jo vaig passar de dona cis bollera a home trans bisexual. I semblava inconcebible, no?, que al transicionar a mi se'm va obrir un món de possibilitats al descobrir que també m'agradaven els tios. Curiosament ho vaig descobrir al transicionar, però molta gent no ho entenia, no? Perquè si tu transiciones és perquè així per fi pots ser heterosexual i no té res a veure, igual que
quan assumim que un home femení ha de ser maricón. Això també és equivocat. Tu ara parlaves, no?, una mica del teu trànsit. Llavors, aquest procés una mica com és o com el vas viure o com el vas experimentar, com vas fer aquest procés de trànsit? Això és interessant perquè jo a l'inici sí que pensava que tota la vida havia sigut un noi, encara que ara ja no penso igual, o sigui, també amb el temps et vas adonant de coses i fas el teu propi procés. Jo de petit ja havia sentit que no em sentia còmode amb el rol de dona, amb el rol que s'assumeix que ha de tenir una nena, una noia, una dona. Llavors vaig anar creixent més en aquesta identitat de noia masculina, amb tota la violència que reps llavors des d'aquesta posició, fins que vaig adonar-me que hi havia un malestar que havia tingut des de feia molts anys i que era un malestar que no venia per la meva orientació sexual, no venia de que jo fos una noia masculina que li agradaven les noies, no venia d'això, sí que era un malestar molt relacionat amb el cos, amb certes parts del meu cos i amb certs components del llenguatge que m'afectaven a mi, certs components d'actitud, d'expressió, de gènere. O sigui, bàsicament és com un caos mental de no sé què cony m'està passant, però em sento un bitxo raro i em sentia molt sol i fins que a mi em va passar que vaig anar a la universitat i allà vaig conèixer molta gent molt diversa i vaig començar a identificar-me amb els primers nois trans que vaig conèixer en persona perquè, a veure, no és el mateix mirar vídeos de YouTube que conèixer també i poder parlar, no? I jo els vídeos de YouTube també, el que veia a l'adolescència, també eren els primers nois trans que veia, els primers referents, i eren referents bastant de si ets trans t'has de canviar el cos i t'has d'operar, perquè si no voldràs suïcidar-te i odiaràs el teu cos. Era com la norma bàsica per ser trans és odiar el teu cos. Clar, jo odiava el meu cos, però no sabia, o sigui, no era del tot així. Jo sabia que hi havia una part que era com jo volia aconseguir aquesta acceptació amb el meu propi cos i tot això. Llavors, amb el temps, em vaig adonar que sí, que tenia un rebuig amb el meu cos, que em sentia incòmode amb el gènere, però que no era tant que jo volgués canviar el meu cos o que jo hagués d'odiar el meu cos per ser trans, que simplement era jo vull decidir sobre el meu cos i jo vull decidir ser una mica més feliç i estar una mica més tranquil i transicionar ha sigut la meva eina per aconseguir-ho, ha sigut una eina per sobreviure una mica millor. Amb els anys me n'he adonat que jo no, que tant de bo no hagués hagut de canviar el meu cos. Jo fa més d'un any que m'estic hormonant amb testosterona i jo penso tant de bo no hagués de canviar el meu cos, però va ser la meva eina per sobreviure. Igual que hi ha altres noies masculines que aguanten i estan bé, estan còmodes en aquesta posició de noia masculina. A mi hi va haver un moment que ja no vaig aguantar més. I per mi va ser molt important tenir persones trans al meu costat que sentien el mateix, a la seva manera, però el mateix, i que jo em podia sentir identificat, que jo no crec que sempre hagi sigut un home, no crec que les persones siguem homes o dones. Torno a repetir que és una cosa de socialització i d'educació durant anys. I jo, quan vaig decidir transicionar, ho vaig fer des d'un punt de, vale, ser un home és el que m'ajudarà a estar més tranquil i ser més feliç ara mateix. Però jo no crec en la masculinitat que se m'ha venut. Jo no vull ser un tio com tots els referents que tenia en aquell moment. No vull ser un tio que tingui a saco d'actituds masclistes, no vull ser... Jo simplement volia estar més tranquil i vaig adonar-me que fent aquest pas, que és un pas molt a cegues, va ser molt a cegues, és a dir, va ser un no sé què cony estic fent, però m'està sentant bé. Va ser trobar una tranquil·litat sense saber molt bé per què. I llavors em vaig anar adonant que per mi se'm feia més fàcil la vida així i que per molt que jo necessités identificar-me com a home, seguia creient que això del gènere és un cuento que ens hem tragat amb patates. I jo, el que més. Vull dir, llavors ja, quan vaig prendre la decisió de prendre les hormones,
bueno, això ja va ser un altre pas a cegues que no sabia com em sentaria, que potser l'estava cagant. I amb tot això passes molta confusió, passes molta por, bueno, jo ho vaig passar, i no saps què estàs fent. I de fet, ara m'acabo de recordar que al principi de la transició vaig passar uns 3 o 4 mesos identificant-me com a persona no binària i dient a la gent doncs, que jo no era ni un home ni una dona i que fessin servir el pronom que volguessin, tant ell com ella, però sí, una cosa que sí que vaig necessitar molt és canviar-me el nom i llavors va ser molt difícil realment perquè sortir de l'armari com a persona no binària explota molts caps, fa que molta gent no entengui res. I jo segueixo pensant que no soc ni un home ni una dona, però necessito identificar-me com a home. I me'n vaig adonar al cap de 3-4 mesos de veure que m'estava fent mal els pronoms femenins, que al final molta gent feia servir pronoms femenins per molt que jo digués que fessin servir el que volguessin, perquè jo havia sigut una noia de tota la vida per aquesta gent més propera, no? I que ni canviant-me el nom, bueno, ja era difícil que la gent s'acostumés a canviar-me el nom també. Llavors me'n vaig adonar que sentia aquest rebuig, aquesta disfòria. La disfòria és un terme mèdic que es fa servir per aquest malestar. O sigui, disfòria és el contrari d'eufòria. Llavors, la disfòria és una ansietat, un malestar, una inquietud que et genera alguna cosa. I quan parlem de disfòria de gènere, estem parlant d'aquest malestar i aquesta ansietat davant de tot el que marca el gènere, no? El cos, el llenguatge, l'actitud, tot, els rols. Llavors, jo sentia molta disfòria quan se'n parlava en femení, quan es deia el meu nom anterior, i llavors per mi se'm va fer insostenible mantenir-me en aquesta identitat de persona no binària i vaig acabar transicionant cap a home als 19 anys. Sí, als 19 anys. Farà 2 anys i pico. I va ser com un vale, Sam, el que estàs necessitant ara mateix i aún me dura a dia d'avui és identificar-te com a tio i que de primeres ja se t'identifiqui com a tio. És a dir, necessito ser masculí, necessito hormonar-me, necessito tal. I això, senyores i senyores i senyores, ho fa la societat. I, clar, tot això no ve d'un dia per l'altre. O sigui, ve d'anys i anys i de sensacions i ansietat i, bueno, que cadascú ho viu diferent, eh? Jo estic explicant la meva vivència, que és meva, i això. T'anava a preguntar de tot aquest procés de trànsit, per a tu què va ser el més difícil, tant a nivell personal com també ara ho mencionaves, a nivell de l'entorn de família, d'amistats, dels diferents cercles, aquí també a nivell personal què va ser el més complicat? Al principi jo crec que el més complicat era la soledat, o sigui, sentir-me un bicho raro, sentir-me que estava sol amb les meves sensacions, amb les meves ansietats, sentir que ningú, absolutament ningú del meu entorn sentia el que jo sentia. I l'altra cosa que va ser molt, molt dura va ser quan surts de l'armari per els primers cops, quan algú et qüestiona, això et pot destrossar perquè segons qui sigui, pues, fa mal, fa molt mal, perquè ja passes anys qüestionant-te tu a tu mateix com perquè vingui o alguns col·legues o que et qüestionen i que... O sigui, al final jo he viscut situacions discriminatòries amb penya que me la sudava, amb penya del carrer, penya imbècil al final, no? Penya transfoba, n'hi ha a tot arreu, i aquestes situacions s'han afectat i m'han fet una mica ser qui soc, però el que fa mal de veritat és la gent propera. El que fa mal del que no s'oblida és la gent propera. Quan et qüestionen, quan espanten, quan no entenen, quan penses que els estàs fent mal fent el que fas i decidint el que decideixes. I tot i així ets de dir que ets prou sort. No he tingut una situació horrible de que se m'hagi fet fora de casa o això no. I avui compto amb el suport de la meva família, el qual és fantàstic. Però al principi va ser un xoc molt gran i a més
Bueno, això, resumint, el més dur jo crec que és la gent propera i el qüestionament i el rebuig, inclús la transfòbia involuntària dels que haurien de ser com l'entorn més segur, no? Però que la transfòbia l'alimentem dia a dia entre tots i totes i també des dels mitjans de comunicació i des de les escoles i des d'arreu, inclús als esplais, no? Alimentem aquesta transfòbia perquè ens hem tragat el cuento del gènere. Ens hem tragat tot això, ¿vale? Cada cop hi ha més referents, això és algo molt positiu. És una de les coses bones d'internet, YouTube i totes les xarxes socials, no? Que igual que es poden sentir els fachitos i els d'ultradreta, bueno, també es poden sentir les persones trans i altres referents necessaris per combatre pues, tota aquesta merda que se'ns ve a sobre. Jo crec que l'educació és el reflex de la societat. Crec que com s'educa de forma transfoba. S'educa ensenyant que, per això, els niños tienen pene, les niñas tienen vagina. I potser en alguns col·les es tracta i es menciona, doncs mira, les persones trans són aquelles que... Jo estic cansat de ser sempre la tercera persona. Sempre, quan es parla de nosaltres, es parla com a aquelles persones, no? I jo crec que el que hem de fer és nosaltres prendre aquests espais, ocupar aquests espais de pedagogia, perquè hi ha molta gent cis que es guanya la vida fent aquesta pedagogia que ens tocaria a nosaltres fer-la i que està molt bé. Els aliats cis és, suposo que ho explico, no? Una persona cisgènere és una persona que no és transgènere, igual que ens referim a les persones trans com aquelles que no se senten còmodes amb el gènere que se'ls va imposar al néixer, les persones cisgènere són aquelles persones que sí que se senten còmodes i que no han necessitat transicionar ni res d'això. Llavors, els aliats cis, que els dic jo, sí que necessitem el suport, òbviament, i necessitem que estiguin allà i també que piquin a pico i pedra per també fer aquesta pedagogia. Però el que no pot ser és que estiguin ocupant els espais que hauríem d'estar ocupant nosaltres. I jo el que demano és això, és que jo almenys vull tenir veu, com ara que m'estàs fent aquesta entrevista, jo ho agraeixo perquè jo vull tenir veu perquè se senti una realitat trans i que se sentin moltes altres realitats. I per tant, com que l'educació és el reflex de la societat, cal canviar l'educació. Bé, al final, com podem combatre la transfòbia? Doncs educant-nos. Inclús jo tinc transfòbia interioritzada. És la base de la societat en la que vivim. És entendre que s'ha d'escoltar a la gent que ho viu en primera persona i hem de tenir aquests espais i hem de poder viure de tenir aquests espais, perquè no se vive de l'aire. I et volia preguntar ara una mica per les principals situacions o contextos del dia a dia, allò més quotidià de discriminació o de transfòbia que hagis viscut o que existeixi i per fortuna no t'hi hagis trobat, però més que un insult o una agressió, que espero que no sigui el cas, més coses quotidianes del dia a dia. Sí que és el cas, sí. N'he viscut d'insults i alguna agressió física també, el qual és lamentable. Però si ens posem en transfòbia del dia a dia, clar, mira, just avui m'han trucat per oferir... Bueno, he estat tirant currículums per trobar feina i a dia d'avui m'han trucat d'un parell de llocs, he trobat feina a un lloc, que també podríem parlar de la dificultat de les persones trans per entrar en el món laboral, que és un cal bastant important. Avui m'han trucat una persona d'una residència que oferien una feina per cuidar gent gran i que necessitaven no sé quines dades meves, però total, que al principi de la trucada ja m'han dit amb el meu nom anterior, perquè clar, jo m'inscric amb el que posa el meu DNI. I el meu DNI posa que sóc una dona... Bueno, no, de fet el DNI marca sexe i el meu sexe és femella. I llavors s'assumeix que sóc una dona perquè sóc una femella, òbviament. Llavors aquesta persona em truca i em diu, bueno, ets l'Alba? I jo, sí, diu,
bueno, com s'ha començat a fer la olla, no? I a qüestionar del rotllo que no fos jo. I clar, hòstia, a mi m'ha entrat una ansietat. Però jo ja sé què passen aquestes coses i en trucades així n'he tingut moltes, però no m'acostumo, perquè em poso molt nerviós, o sigui, em poso super nerviós, perquè és tornar 10.000 passos enrere. Per mi és com, hòstia, tio. I que això és una altra pressió social de canvia't el DNI i sigues un home, fet-hi dret i tal, com la societat espera que siguis, no? Canvia't els documents, canvia't el cos, canvia't el nom, canvia't tot, perquè has de ser un home, has de semblar cis. Perquè si no sembles cis, tindràs situacions de merda, com aquesta. Una trucada en la que, com que ja tinc la veu greu i pues això, la veu greu és d'homes, no? Com pot ser que un home es digui Alba? What the fuck? Més transfòbia del dia a dia. Només cal mirar la tele, jo crec, els anuncis, tot. O sigui, per mi és violència el que surt als anuncis, o que si los hombres de verdad no sé què i si les mujeres de verdad no sé què. Sí, simplement assumir que un cos de femella és un cos de dona, això ja és transfòbia. I, per tant, aquí s'obre un ventall de 1.000 possibilitats de transfòbia. Gràcies a Déu que estic confinat amb gent que em dona suport. Si no, bueno, no em puc ni imaginar persones trans que estan confinades amb famílies transfòbes o amb gent transfòba que no respecta i no accepta la seva identitat. Aquí sí que hi hauria transfòbia al dia a dia. Jo no n'he patit tant últimament. Qualsevol gestió burocràtica és un drama. Anar a una entrevista de feina a mi em suposa una muntanya, les trucades també, anar a fer burocràcia en general és algo que a mi em costa i m'haig de mentalitzar i em costa un esforç. Sí, sí. És que a cada entrevista de feina he hagut de sortir de l'armari perquè sempre hi ha el moment de que, vale, bueno, per fer el contracte necessitaríem això, o sempre et demanen el DNI o el que sigui i ja està, ja ho tens allà. Llavors entren les preguntes incòmodes, haver-li d'explicar la teva puta vida a una persona que te la suda, rotllo, no et conec, no tenia planejat explicar-te que sóc trans i què implica tot això i què vol dir tot això. I llavors, clar, sortir de l'armari com a persona trans és tot un món, no? I quan ho has de fer 5.000 cops, cansa moltíssim i amb tota l'ansietat que genera. Un altre àmbit en el que jo considero que he tingut prou sort, però tot i així he patit transfòbia, és l'àmbit de l'esport. Jo havia jugat a futbol sala, futbol femení, tota la meva vida, des dels 5 anys. És una gran passió que he tingut tota la meva vida. I bueno, al juny de l'any passat vaig haver de deixar de jugar, vaig haver de deixar l'equip amb les meves col·legues, una cosa que m'omplia moltíssim per les hormones, ja que la testosterona es considera dopatge. Llavors, tot això va començar un procés de buscar on puc jugar a futbol sala sense sentir-me insegur i incòmode, i vaig arribar a la conclusió que enlloc perquè jo a l'hora d'entrar en un vestuari, dutxar-me, canviar-me, mostrar el meu cos, necessito que estiguin les meves col·legues en aquest vestuari o no ho faig. M'és igual que siguin nois o noies, que amb nois ho faria encara menys. O sigui, tu imagina't que jo em poso a jugar en un equip de futbol masculí i que em foto el vestuari amb tot de nois cis. No, jo no lo veo i no m'hagués sentit gens còmode. Per tant, per mi l'etapa del futbol es va més aviat del que s'acabaria. I molt de cop, no? Va ser com una hòstia de realitat de dir, vale, si decideixo hormonar-me ja em puc anar despedint d'això. A més, al principi dels partits passen revisió de les fitxes, llavors, Alba i jo, com aquesta veu, doncs, jo passava molta ansietat també en aquest moment. Llavors, això, l'àmbit de l'esport també és un altre àmbit molt, molt binari, que binari vol dir també és aquest sistema d'associar que els homes tenen penis i les seves hormones són testosterona i tal, i les dones tenen vagina, tetes i estrògens i etc. No? Pues aquest sistema binari està a tot arreu, però al món de l'esport hi ha equips masculins i hi ha equips femenins. Pues jo faré un equip amb persones trans. No ho he fet, però seria una bona iniciativa, un espai segur.
Abans també em parlaves una mica, i volia abordar ja alguns últims temes abans d'acabar, que les persones trans encara són un col·lectiu molt poc visibilitzat o molt invisibilitzat, depèn de com t'ho vulguis mirar. També per la manca de referents, no? Una mica, i que no hi ha, que tu també ho parlaves abans quan vas arribar a la universitat, i que aquesta invisibilització també acaba fent les coses més difícils. Sí, perquè al final el que ha passat molt és un estigma, una construcció del que és ser trans i de la realitat, no? Jo m'he trobat de conèixer gent nova de festa o el que sigui, per col·legues, el que sigui. Les preguntes solen ser les mateixes sempre i això és com, uau, és com, jo sé que sóc la primera persona trans que coneixes en persona. Això no vol dir que em puguis fer segons quines preguntes, però és igual, me les fan igual. Llavors, hi ha un imaginari creat que és molt perjudicial, jo penso. Que a mi no em serveix, per exemple, jo poso l'exemple d'un xaval trans que fa anys apareixia a Gran Hermano, que era com, uah, que guai, tenim representació en un programa que veu molta gent, no? Hi ha persones trans a Gran Hermano, saps? Aquest xaval trans era un xaval súper machirulo, o sigui, era un xaval súper masclista. I era un xaval que era, pues, de esos hombres de verdad, que para ser un hombre tienes que ser así, pues a mi jo no donaré les gràcies per tenir representació a la tele si la representació que tenim és aquesta. És a dir, si estem reproduint altres merdes, i a més, a sobre, molts referents molt visibles a les xarxes socials i a la tele solen ser persones trans que el seu objectiu és semblar cis i amagar que són trans. Vull dir, això per mi també és transfòbia. És a dir, jo vull tenir tot un ventall de possibilitats. Jo vull que a la tele surtin referents diversos i no només persones trans riques, blanques, que tenen un passing de l'hòstia. El passing és el fet de semblar cis, no? En plan, jo, per exemple, tinc bastant de passing i pocs cops se'n parla en femení o se'm tracta com a dona, no? Per tant, tinc bastant de passing. El passing sol ser un privilegi perquè en aquest sentit, si tens passing, reps menys transfòbia perquè no ets fàcilment detectable com a persona trans. I això forma part de l'imaginari creat de les persones trans. És a dir, que jo sembli cis no vol dir que no sigui trans. Per què quan veiem una persona ja, o sigui, ni ens plantegem que pugui ser trans, a no ser que alguna cosa del seu cos, alguna cosa de la física, d'actitud, ens pugui trencar els esquemes aquests del que és un home i el que és una dona, i aquí ja ens plantegem si la persona pot ser trans. Però de normal no ens plantegem que una persona que veiem pel carrer que sembla ja d'entrada un home, assumim que és un home, no ens plantegem que pugui ser trans, no? I aquí és molt perjudicial els referents que reprodueixen una mateixa transfòbia, que és la de si no tens passing no seràs feliç, si no tens passing no podràs viure la teva vida com una persona normal. Clar, jo no vull ser normal, jo vull ser trans a la meva manera, no vull que la gent em toleri, jo vull que la gent accepti tal com soc, sigui trans visible o invisible, que és la diferència aquesta entre tenir passing o no tenir-lo. I jo crec que moltes persones trans que no tenen passing ho passen fatal i és horrible. Però és que jo també rebo transfòbia perquè la gent assumeix que soc cis, i amb tot el que implica això, no? A nivell de relacions sexuals, a nivell de relacions afectives, a nivell de burocràcia, com he dit un altre cop. Bueno. Quines preguntes, si vols compartir-ne alguna d'aquestes que et fan pensar una altra vegada, tornem a començar amb la història de cada vegada. Primer hi ha la part de sorpresa de uah, ets trans, uah, i t'has superat, i què tens entre les cames? Això és real, o sigui, això m'ho han preguntat, de festa i no de festa, al final. Després hi ha una pregunta que és, a mi em sembla, la pregunta més morbosa de la història, que és com s'ho va prendre la teva família? Això és com, de veritat, no li trobo sentit. No li trobo sentit. Com es va prendre la teva família que fossis cis, saps? Ah, no, que no us ho plantegeu perquè assumiu que tothom és cis en aquesta vida i perquè és lo normal.
Bueno, després, bueno, hòstia, el comentari de merda de... Va, doncs ets molt guapo per ser trans. Què cony? O sigui, què cony? Què et passa pel cap? Aquí està l'imaginari que tenim de persones trans. O sigui, i també l'imaginari que tenim de la bellesa en general, el cànon de bellesa. És una pressió constant, no? Bueno, amb el tema de les hormones la gent té moltes preguntes. Que si seran per tota la vida, que com me les xuto... bueno, moltes preguntes. O sigui, es genera moltíssima curiositat i o sigui, a mi el que me jode bastant d'aquestes preguntes també és que la gent ho fa amb bona intenció i no se n'adona. I hòstia, doncs fot... Jo de vegades no tinc aquest empoderament per dir m'estàs fent sentir incòmode o ei, això no toca. Perquè no ho sé. Jo em faig petit de vegades encara, vull dir, i porto temps amb el tema, però depèn del moment en què et pilla. És això, la gent hauria de tenir una mica més d'ojo, de dir, a veure, és que jo no vaig a la penya preguntant-li què té entre les cames. O sigui, estamos tontos o què? Vull dir, preguntes, això m'ha passat menys, però de com follo, o sigui, com ho faig per follar. Si em poso una polla de plàstic o alguna cosa, i és com... Primer, la polla de plàstic no me la poso jo, se la posa la meva companya per donar-me a mi. I segon, no necessito... o sigui, ser trans no vol que jo vulgui tenir polla. És una... Bueno, això, no es coneix el tema. Com que no es coneix, doncs... No sé si també t'has trobat, abans també ho comentaves, el tema de preguntar-te pel teu nom antic i com això tampoc és una manera de parlar amb una persona trans. De fet, no sé com se m'ha oblidat aquesta, perquè també és molt típica. Sí, aquesta sí. I aquesta... Aquesta és de les que em senta pitjor, de fet, sí. Perquè també em sembla molt morbós, em sembla super morbós. Quina diries que és la vostra principal reivindicació des del col·lectiu trans de cara a la societat i a tots els espais on us moveu i a tota la gent que ens pugui estar escoltant? Primer de tot, volem tenir més veu, o sigui, volem que ens escolti i volem que no se'ns invisibilitzi, perquè si no existim o existim només com un tipus de persona trans, no anem enlloc, no podem accedir a... O sigui, seguirem patint violència que ens impedirà viure la nostra vida tranquil·lament i sense rebre violència, no? I al final jo penso, el que jo vull no és que el sistema obri els seus braços, no?, per jo entrar i que m'accepti el sistema, sinó que canviï el sistema. Jo no vull adaptar-me al sistema, jo vull que el sistema s'adapti a mi, igual que a moltes altres realitats. Jo vull poder ser qui soc i poder viure tranquil·lament, sense rebre violència, per ser qui soc. I ja està, sense haver d'adaptar-me, sense haver de canviar jo. Ja he canviat suficient a dia d'avui per poder passar aquesta vida una mica més tranquil·lament. No vull haver de canviar més coses. No vull haver de tenir més percals mentals, ni més ansietat, ni... Simplement és això. No volem ser el prototip de persona que esperen que siguem. Seguirem canviant els nostres cossos o no, seguirem transicionant, això sí, però a la nostra manera i no amb el que la societat espera de nosaltres. I bueno, ja anant més a lo més urgent, jo crec que deixi d'haver-hi violència tan hardcore cap a les persones trans. Vull dir que hi ha assassinats, hi ha violència física. Jo n'he patit, però no he patit ni la meitat del que ha patit molta gent trans. Però és que arreu del món, o sigui, tant a Espanya, a Catalunya, però arreu del món hi ha assassinats de persones trans pel fet de ser trans. Això és d'una ignorància extrema i això s'ha d'acabar. Per tant, canviem l'educació i canviem-ho tot, destruïm-ho tot si cal per reconstruir-ho de nou, perquè això és lamentable. I que podem ser lliures i viure sense por. Doncs, Sam, un plaer poder conversar amb tu tota aquesta estona. Gràcies per compartir el teu testimoni i cuida't moltíssim. Gràcies a tu.
Un petó.